fora el capital i us he de dir que estem molt contents de veure que tots junts heu fet pinya per una causa tan noble. Vosaltres som blancs. Blancs com un full de paper en blanc que espera l'arribada del poeta quan encara s'hi poden escriure totes les paraules. Els meus diners serveixen per finançar guerres. Vostè què diuen, que serveixen o no? Sí, serveixen i jo estic encantada, és la rehòstia, senyor. Les grans entitats bancàries espanyoles, i estic parlant d'entitats com el BBVA, com la Caixa, com Santander, o com la difunta i rescatada per l'Estat Caixa Castilla-La Manxa, estan invertint en empreses d'armament, empreses que fabriquen, entre d'altres, bombes de dispersió, que com vostè sap és un tipus d'armament que fereix de manera molt terrible la societat civil. I tots aquests ciutadans, tots aquests estalviadors estan contribuint amb els seus estalvis, les nostres activitats, a finançar les nostres joguines, els nostres avionets, els nostres míssils, les nostres bombes de raïm. Pica pel comerç just!